Jo em vaig dedicar al món de la cuina una mica per casualitat. Vaig decidir deixar els estudis i llavors a casa em van dir que estudiés alguna cosa, no? Vaig pensar les coses que m'agradaven més i bueno, la meva mare és molt bona cuinera i sempre ens havia agradat anar a restaurants i vaig optar per provar a estudiar cuina. Quan jo vaig anar al Bulli, el Bulli era conegut a nivell, sobretot, de la gent de la professió, però a nivell mundial no era tan conegut com ara, no? El que sí que fa el Bulli és això, obrir-te la ment, veure que hi ha coses que són possibles, preguntar-te el perquè de les coses. Bueno, l'estrella Michelin que vam rebre aquest any, nosaltres la veritat que no ens l'esperàvem. Ho vam saber quasi per blogs i perquè ens va trucar gent per felicitar-nos. Bueno, nosaltres intentem fer alta cuina amb producte de proximitat i producte humil i el que fem és intentar agafar cada producte i intentar aplicar-li la tècnica més adient o que nosaltres creiem que ens agrada més, no? I això doncs, ho intentem fer amb tècniques d'avantguàrdia, com bueno, esferificació, coccions a baixa temperatura. Intentem que la gent no, torni i vulgui provar el menú presentació, que és el nostre menú llarg, doncs intentant oferir-li novetats constants. No? Aquest menú nosaltres el fem a diari. A mi un plat que m'agradaria molt amb cervesa, per m'agradaria, serien els lletons de vedella cruixents amb sapietes. No? Trobo que és un plat que amb cervesa m'agradaria molt bé, i inclús la salsa es podria fer amb una reducció de cervesa en lloc de vi com la fem. Bueno, nosaltres a la lluerna intentem no tenir proveïdors, sinó intentem tenir col·laboradors. No? La relació que tenim amb els nostres productors, bueno, proveïdors, que són productors, és molt estreta. Tenim dos menús, que els diem el menú degustació i el menú presentació. No? El menú degustació és un menú que té un plat menys. El que sí que intentem és que sigui un menú per tots els públics. En canvi, en el menú presentació sí que intentem sorprendre una miqueta més de la gent i fer gustos més això, no? Una miqueta més àcids, més picants ara, utilitzar productes potser no tan habituals a la cuina i sobretot fer uns punts de cocció més al límit, no? Intentem servir algunes coses crues i bueno, i intentant utilitzar les tècniques més innovadores que coneixem.